És complicat que ens sentin i tots els moviments que fem aquí queden gravats al micro i a fora. Us demano, sisplau, que no feu massa soroll perquè si no se sent tot el micro i la gent que està fora no ens senten gaire. Vale? Bé, benvinguts i benvingudes a aquest ple ordinari del 27 de març. Començarem amb els assumptes del dia. El primer punt és l'aprovació de l'esborrany de l'acte de la sessió anterior, del ple ordinari del 3 de febrer del 26. Si hi ha algun comentari, si no, el passem a votació. Vots a favor? Bé, i ara passaríem al punt 2, que és informes d'alcaldia i regidories. Aquí passaria la paraula al mi primer. Sí, hola, bones tardes a tothom. Més que un informe, bàsicament és un aclariment respecte a un punt que vam aprovar a l'anterior ple, que era sobre l'ordenança del mercat de la venda sedentària, on el regidor Fidel va fer una consulta sobre el punt que parlava de la venda, com regulava la venda de segona mà. Si això condicionava que es poguessin fer fires com el Mercat d'Ocasió o la Fira d'Expuses o el que sigui. Realment aquest punt de la venda de producte de segona mà només afecta a lo que és la venda sedentària arreglada al mercat. Tot el que siguin fires extrareglamentàries, m'entens? O sigui, les fires d'expuses, tot això, es poden fer sense cap tipus de problema i no ho estipula o ho prohibeix l'ordenança que vam aprovar. Només era això. Merci, Mia. Monsito, si vols explicar... Bé, jo només explicar-vos, bona tarda a tothom, només explicar-vos que si no hi ha res de nou, dimarts vinent, dia 7 d'abril, obrirem finalment la biblioteca amb horari al públic de 10 a 1 i de 4 de la tarda a 8 de la tarda. Al matí la sala general infantil i a la tarda totes les sales, que vol dir la general, la infantil i la juvenil. Res més, gràcies. Gràcies, Monsito. Ara faré jo l'informe d'alcaldia. Intentaré explicar diversos temes. Com que el ple avui va bastant... Són coses que hem anat treballant l'últim mes i mig, aquí el ple de l'informe d'alcaldia intentaré ser el més ràpid possible. Explicar on estem amb el pla de sostenibilitat turística, al final estem a 3-4 mesos vista de l'acabament i és important explicar on passem. Explicaré les diferents accions on estan cada una i la primera és la restauració ambiental del Parc dels Reyers. Avui hi ha unes propostes d'urgència que estan allí, que és les ampliacions dels terminis del Parc dels Reyers i de la passarel·la per acabar d'ajustar el termini a unes a 31 de maig i l'altres a 15 de juny. El Parc dels Reyers està l'obra bastant avançada, està al voltant del 60-70% i esperem amb un punt que acaba la passarel·la pugui acabar l'ampliació del Parc dels Reyers. L'adaptació de la cua del pantà de Sant Antoni i el canvi climàtic, això al final és una platja que va al davant enfront dels bungalows i una rampa d'accés al pantà. Això està adjudicat a l'empresa adjudicatària Fortanco, que un dels decrets a ratificar també en parlarem. La Via Verda Collegats avui han adjudicat l'obra i esperem iniciar la setmana després de Setmana Santa, iniciar les obres per acabar amb termini. La mobilitat sostenible a passar al riu Flamisell estan fent els micropilots
i la setmana que ve acabaran els micropilots i passaran a l'ensapat i poder instal·lar el prefabricat. Els punts de recarga de bicicletes i els autocaravanes està acabat i està fet, estan els punts de recarga instal·lats allà on vam dir que instal·laríem. L'aposta a l'eficiència energètica al Parc dels Reyers i a l'àrea de serveis d'autocaravanes, la zona d'autocaravanes està feta, que ja veieu els tòtems que hi ha a la zona d'autocaravanes, i a l'eficiència energètica del Parc dels Reyers són instal·lar les faroles, que està feta la instal·lació, i properament, quan acabin el Parc dels Reyers, vindran a instal·lar les faroles que falten. L'aposta digital i de promoció i acollida al visitant està tot fet. El desenvolupament de plataformes i sistemes d'intel·ligència turística amb destí està fet. Els nous equipaments de turisme actiu, el Bike Park, s'estan treballant. Avui han anat a fer la segona visita d'obra i estan treballant. El punt track està fet, com l'heu pogut comprovar i veure, i han fet un canvi. El camp d'eslàlom, per evitar tindre problemes amb la tramitació dels permisos, i això no vol dir que no ho puguem fer a futur. Hem descartat l'obra amb el pla de sostenibilitat turística i hem fet una adequació dels bungalows. Hem fet el projecte d'adequació dels bungalows i el camp d'eslàlom expectatives de que ens tramitin els permisos. Això ens ha costat molt arribar fins on estem ara. Vam haver d'anar a fer una visita a la Che perquè ens poguessin donar els permisos. Ara tot el projecte està a la Confederació Hidrogràfica a l'espera que ens donin els permisos definitius per poder fer l'actuació. Però com per terminis del pla de sostenibilitat no arribàvem, hem decidit canviar d'actuació i llavors el que fem és el projecte de la reforma dels 18 bungalows, que avui hem fet la primera reunió d'adjudicació, ja la tenien adjudicada la setmana passada i avui hem fet la primera reunió de treball. L'augment de la gamma de productes i experiències turístiques s'estan treballant i això després de Setmana Santa, durant la Setmana Santa sortirà la informació per fer unes formacions a l'abril i al mes de maig. I l'últim és la gestió del projecte i comunicació i sensibilització, que això s'està treballant amb la tècnica d'això. Després volia explicar, estem instal·lant els comptadors d'aigua i volia explicar una mica on estem del tema de la instal·lació dels comptadors i per què hem d'instal·lar els comptadors d'aigua. Al final portem uns 1.000 comptadors instal·lats, estan al voltant dels 75-100 comptadors instal·lats per setmana. Llavors explicar una mica com funciona el rebut. Nosaltres estem pagant un rebut de 136,40 per pluma, o sigui, les plumes que cobra cada ciutadà que està pagant, cada casa del municipi són 136,40, dels quals 87,47 són del cànon de l'aigua, de l'ACA. Aquest cànon de l'ACA és un càlcul que surt estimatiu que ens fa l'ACA. El fet de no tenir comptadors ens fa un estudi estimatiu de municipis com el nostre, en funció del que gasten municipis com el nostre, ells ja ens cobren aquests 87,47 euros. Això va amb els quatre trams de consum d'aigua. Nosaltres expliquem que només en consumim 2, però ells no s'ho creuen, perquè evidentment al no tenir comptadors no s'ho poden creure, i ens fan un estimatiu dels quatre trams. Penseu que el primer tram ells ens fan un recàrrec de 0,49 euros, el segon tram de 1,37, el tercer tram de 2,84 i el quart tram de 4,54. Això, si tinguéssim els comptadors instal·lats, cada un pagaria en funció del consum que té i si es passa del tram, evidentment, aniria pagant el cànon que li pertoque. El que passa que ara fem una mitja per tot el municipi i tothom paguem, encara que consumim poc o molt, tothom paga el mateix. Una pluma, que és el que paguem a l'any, hi ha algun veí que paga 2 plumes, però normalment tothom paguem una pluma, que són 120 metres cúbics a l'any, que és al voltant de 328 litres dia per casa. Això, segons la mitjana de l'ACA, la mitjana catalana que diu l'ACA, són 117 litres per habitant dia, que si ho multipliquem per una mitja de 3 persones per habitatge, són 351 litres dia. És al voltant del que estem pagant ara. Penseu que l'ACA aquesta setmana ens ha entrat un requeriment que a partir de l'any 2026 el cànon augmenta un 6%. O sigui, ara estem pagant uns 220.000 euros de cànon d'aigua, augmentaran un 6% aquest cànon. I després l'altre problema que tenim gran perquè posem comptadors és les fuites. Al final, si us heu fixat, durant l'últim any hem anat fent talls intermitents
intermitents d'aigua per buscar diferents fuites. Hem aconseguit que a l'inici d'aquests talls el rendiment teòric era del 45% de la xarxa d'aigua i amb les fuites tretes estem al voltant del 60% del rendiment de la fuita de la xarxa d'aigua. Un rendiment teòric perquè com que no sabem, sí que sabem el que ens surt dels pous, però no sabem el que consumeix cada veí, per tant no podem fer el diferencial, llavors és un rendiment teòric de la xarxa. No? Si tinguéssim els comptadors podríem saber aquest rendiment, a veure quin és el real, si realment tenim moltes fuites a la xarxa o és que realment hi ha molts veïns que o tenen un grifo espatllat o tenen la cisterna de l'aigua espatllada o tenen un grifo obert o hi ha alguna fuita en alguna part de la seva vivenda, no? Que això ara no ho podem fer. Avui estem al voltant dels 30 metres cúbics hora de fuites reals, que això vol dir 8,3 litres per segon. O sigui, avui al municipi de la Pobla hi ha 8,3 litres per segon de fuita que no sabem què és, si és una fuita que la tenim a les canonades de responsabilitat de l'Ajuntament o la tenim a la responsabilitat dels veïns. No? Llavors, una mica és el per què instal·lem aquests comptadors a les instal·lacions d'aigua. De l'informe d'alcaldia també destacar, evidentment aquest mes, el mes de febrer, el 19 de febrer, vam començar amb la instal·lació o amb la recollida selectiva amb el porta a porta. Estem molt contents de com està funcionant. Al final creiem que una gran part dels veïns de la Pobla estan creient en aquest sistema i estan fent el que toca en aquest sistema a les hores que toca en aquest sistema i això es demostra en xifres. Avui el Consell Comarcal m'ha passat les primeres xifres del tant per cent de reciclatge i estem al 70% del reciclatge quan el 19 de febrer estàvem al 48,5%. Això són unes dades molt bones, això vol dir que la gent de la Pobla ho està fent bé i que les coses avancen amb bon criteri, no, al final. També dir-vos que han fet, des que estem instal·lant el sistema porta a porta, uns 150 rebuts nous. Això vol dir que hi havia 150 habitatges del municipi de la Pobla que no pagaven zero de bessures, vull dir, no pagaven res, i estem contents en aquest sentit, no? Que al final, no pels rebuts, que al final deixem-ho així, que és el de menys, sinó amb el 70% del reciclatge que ha augmentat, que al final estem per sobre del que ens demana la Comunitat Europea, no? També aquest mes de febrer i març han fet la contractació de la valorització dels llocs de treball per poder fer una millor RLT de l'Ajuntament i poder fer un complement específic com toca i com és rebut. Per part meva ja està i ara passaríem al següent punt. Passaríem al punt 3, que és la proposta d'elecció del jutge de pau substitut del municipi de la Pobla de Segur. Explicaré una mica l'històric, com hem arribat aquí, perquè al final no és que explicar una mica per què hem arribat fins aquí. La comissió de la sala del Govern del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ens demana a l'Ajuntament de la Pobla que se'ns acabe el termini de 4 anys del que fins ara havia sigut el jutge de pau substitut, al qual des d'aquí vull agrair la seva feina dels últims 4 anys o no sé quants anys portava de substitut, en portava molts, i que ara ha decidit plegar per motius que ell considera. Nosaltres publiquem que necessitem un jutge substitut, ho publiquem al BOP el 21 de l'11 del 2025, a l'etauler de l'Ajuntament el 24 de l'11 del 2025, i es va sol·licitar al jutge de pau que ho publiqués al registre amb data 25 de l'11 del 2025. No consta l'expedient que s'hagi presentat cap persona interessada al càrrec de jutge de pau substitut durant aquest termini fixat per la convocatòria. Llavors, com si no es presenta ningú durant el termini que hi ha a disposició pública, nosaltres vam parlar amb el senyor Eduard Bastús, que està per aquí al darrere, i ens vam convèncer mútuament perquè fes de jutge de pau substitut, i això és el que proposem al ple, elegir l'Eduard Bastús com a jutge de pau substitut per als propers 4 anys. No sé si hi ha algun comentari. No? Sí? Sí, només agrair la feina feta al senyor Valls i donar la benvinguda, suposo que sortirà elegit el senyor Bastús amb aquesta tasca de jutge substitut. Gràcies. Merci, ho passem a votació. Vots a favor? Merci. Ja ets jutge de pau substitut. Enhorabona.
passaríem al punt 4, que és l'acord d'aprovació de l'increment econòmic de les obres de restauració ambiental del Parc del Rallers. Aquí han augmentat per diferents coses. Al final una és perquè s'ha tingut de fer el canvi del rec, al final estava previst un pou que no es pot executar, llavors s'ha buscat una alternativa, s'han posat en contacte amb la segla que hi ha a l'horta del Flamisell i el seu rebuig que ja tornava al Flamisell, al riu, el reaprofitem per poder fer el rec del Parc del Rallers, i això tenia un cost. I després l'altre és l'augment d'aminaments del projecte. Al final l'obra del rec és 10.260 euros més l'IVA corresponent i els excés d'aminaments és 18.027 euros amb el seu IVA corresponent. I després ells van fer una proposta dels còdols, però no ens va semblar correcte ni a la part tècnica ni a la part política i l'hem desestimat. No sé si hi ha algun comentari, si no passem a votació. Passem a votació, vots a favor? I ara passaríem al punt 5, que és la proposta de concessió de l'ús privatiu de l'escorxador municipal. Això li passaria la paraula a mi. Bé, aquest és un punt que ens agrada avui tractar. El què, perdona? Em sap greu, però no estem acostumats amb això. Al final no podem fer res ara. Ja procuraré cridar una mica més, així sí, val? Ho solventarem de manera... No, estava dient que és un dels punts que ens agrada portar al ple avui. Com sabeu, faig una mica de memòria, a finals del 2024 es va tancar l'escorxador municipal de Pobla, que fins a aquell moment era amb gestió municipal, perquè era totalment inviable assumir aquesta gestió amb personal propi, degut a les despeses i a la manca de matança respecte a les despeses que acarreava. Això va portar malestar dins, sobretot del sector primari, i en altres també perquè no era una decisió ni que tinguéssim ganes d'afrontar, però que s'havia de fer. Des d'aquell moment, responent a les inquietuds dels ramaders, ens vam posar a disposició de col·laborar en tot moment amb qualsevol inquietud que tinguessin i ajudar-los en el que es pogués perquè s'ajuntessin i assumissin ells la gestió, que al final són els que en saben i que ho poden dur a terme de la millor manera, i finalment avui, després d'un any i escaig, doncs ja podem portar al ple aquest punt. S'han ajuntat amb una cooperativa sense ànim de lucre, 12 ramaders i carnissers de tota la comarca, no només de Pobla, vull dir de tot el Pallars Jussà, i un cop registrats, havent anat al notari, fent una paperassa que correspon i a l'espera de tindre el registre de la cooperativa per part de la Generalitat, però ja havent fet tots els tràmits i havent presentat també a l'Ajuntament el que és la demanda de voler fer ús de l'escorxador amb els corresponents informes que ho justifiquen tant econòmics com del que per ser, del que toca, que és la matança, doncs l'alcalde proposa al ple avui l'adopció de l'acord següent. Aprovar l'expedient de concessió administratiu de les instal·lacions de l'escorxador municipal de la Pobla de Segur per un termini de 10 anys d'acord amb el que s'especifica en el plec de clàusules administratives particulars. Aprovar inicialment el plec de clàusules administratives que hauran de regir la concessió administrativa sobre el domini públic i sotmetre-les a informació pública pel termini de 30 dies hàbils a comptar des de l'endemà de la publicació de l'anunci al BOP de Lleida. Dit anunci també es publicarà a l'etauler municipal perquè les persones interessades puguin examinar l'expedient i presentar, si s'escau, al·legacions. En cas que es presentin al·legacions, hauran de ser resoltes pel ple de la corporació i en cas que en el cas que transcorregut aquest termini no es presenten al·legacions, el plec es considerarà aprovat definitivament.
Tercer, aprovar l'adjudicació a favor de la cooperativa Escorxador Pirineus SCCL. Dita adjudicació està condicionada a l'aprovació definitiva del plec de clàusules i a la inscripció de l'entitat Escorxador Pirineus al Registre General de Cooperatives de Catalunya, el qual ja s'ha fet el tràmit i està pendent d'arribar en breu, si és que no ha arribat ja. I quart, publicar l'adjudicació de la concessió i el contracte de concessió al perfil del contractant de la corporació. Cinquè, anotar aquesta concessió a l'Inventari de Béns Municipals. I sisè, comunicar-ho a l'Agència Tributària de Catalunya. Sense més. Merci, Mia. No sé si hi ha algun comentari. Sí? Sí, bueno, el mateix que quan es va produir el tancament vam criticar el tancament, ara ens n'alegrem moltíssim de que s'hagi pogut tornar a obrir l'escorxador i la nostra felicitació en aquest sentit. Ja anant a lo que és el tema en concret, de les condicions o del redactat, ens ha semblat entendre que econòmicament a l'Ajuntament només li suposava una aportació inicial de 3.000 euros i el cost del consum d'aigua i electricitat. En cas de que l'activitat produeixi pèrdues, seran a càrrec de l'associació? Al final, la idea és que no només l'Ajuntament de la Pobla assumeixi costos d'aquí, sinó que el que volem fer ara, que al final és una cooperativa, com deia el Mia, perdona, contesto jo, que al final és una cooperativa que no només són ramaders i carnissers de la Pobla, sinó que són de tota la comarca, i el que esperen una mica és que els altres municipis i ajuntaments assumeixin també una aportació econòmica amb aquest escorxador. I al final és una cooperativa sense ànim de lucre que han d'intentar que el resultat final anual sigui zero. Vull dir que ni han de guanyar diners ni han de perdre. Llavors, clar, el fet de començar a mig any també els anirà bé per saber una mica a veure què és el que passa, no? I al final el preu de la matança, ells cobraran un preu de matança i pagaran per matar, i vull dir que al final ells aniran fent els ajustos que ells consideren oportuns. I en principi l'Ajuntament de Pobla va dir 3.000 euros, però que si al final s'ha d'ajustar alguna cosa, doncs l'Ajuntament de Pobla el que no farà serà deixar-los penjats, per dir-ho d'alguna manera, no? Al final. Però la idea, i ells hi van estar d'acord, era això, 3.000 euros anuals. No sé, Mia, que m'he passat. No, jo només afegir que sí que de manera material són aquests 3.000 euros més la llum i l'aigua, però sí que també hi ha la col·laboració a poder gestionar tots els ajuts que surten dels plans de millores dels departaments per poder que s'acullin amb aquesta línia d'ajuts. Vull dir que també hi ha el suport tècnic, diguem, no? Dins del que puguem. Sí, perdona, afegir només que hi ha una subvenció inicial de la Diputació de Lleida de 50.000 euros per poder fer les reformes per posar aquest escorxador no en funcionament perquè ja estava funcionant, sinó per poder fer les millores que han sol·licitat una mica els ramaders, per poder fer ampliar una mica més el negoci, diguéssim. Gràcies. Sí, també. Bona tarda a tothom. Sí, també només comentar que ens alegrem molt que s'hagi pogut revertir el que era un problema bastant gran, que era el tancament de l'antic escorxador, i sobretot també no només felicitar, sinó també agrair a tots els ramaders i carnissers que han fet possible amb aquesta cooperativa que tirés endavant això, perquè creiem que això és un puntal molt important tant per l'economia com per els serveis d'aquí de la comarca. I per aquest motiu estem molt contents. Gràcies. Sense més, ho passem a la votació. Vots a favor? I ara passaríem... Ara passaríem al punt 6, que és l'aprovació del conveni de col·laboració amb el Servei Català de Trànsit en matèria de seguretat viària i l'annex 6 de la col·laboració en matèria d'educació per a la mobilitat segura, pràctica i pràctica. Passo la paraula a la Sílvia, que ens ho explicarà. Hola, bona tarda. És un conveni que anem signant tots els anys i és amb el Servei Català de Trànsit perquè els centres educatius del municipi puguin fer tota una sèrie d'activitats d'educació en la mobilitat, i llavors ens venen uns monitors i els hi fan la formació i aporten el material perquè ho puguin fer als patis de les escoles. Res més. Merci. No sé si hi ha algun comentari. No? Passarem a votació. Vots a favor? Sí.
Passaríem al punt 7, que és la proposta d'aprovació del conveni de col·laboració entre l'Ajuntament de la Pobla i Pobla Activa. Això passa la paraula al Mia. Bé, bàsicament és el que diu el punt. Al final el que intenta l'Ajuntament és establir convenis de col·laboració amb aquelles entitats que tenen la inquietud de fer activitat i en aquest cas l'Ajuntament, com que té la voluntat de promoure activitats que dinamitzen l'activitat comercial, ajuden a promoure i posicionar i estimular el teixit empresarial de la Pobla de Segur, l'associació Pobla Activa té com a finalitat aquest principal objectiu, que és la promoció econòmica i social dels comerciants de la Pobla de Segur i tot allò que tingui a veure amb el desenvolupament i la dinamització socioeconòmica de la Pobla de Segur i comarca. Per tant, l'alcalde proposa al ple l'adopció del següent acord. Primer, aprovar el conveni de col·laboració entre l'Ajuntament de la Pobla de Segur i Pobla Activa per promoure activitats que dinamitzen l'activitat comercial i ajuden a promoure, posicionar i estimular el teixit empresarial i comercial de la Pobla de Segur. Segon, condicionar la despesa que assumeix l'Ajuntament amb la signatura del conveni d'import 2.000 euros a l'any a l'existència de crèdit adequat i suficient en els respectius pressupostos de l'Ajuntament. Tercer, facultar l'alcalde perquè procedeixi la signatura i després, quart, emetre el conveni i l'acord d'aprovació al registre de convenis de col·laboració i cooperació de la Generalitat de Catalunya i també trametre el certificat d'aquest acord al Departament d'Empresa i Treball. Merci, Mia. No sé si hi ha algun comentari. No? Passem a votació. Vots a favor? Merci. I ara passaríem al punt 8, que és l'acord d'acceptació de la donació de les parcel·les a favor de l'Ajuntament de la Societat de Gestió d'Activos Procedentes de la Restauració Bancària S.A. Sareb. Aquí al final el que portem avui al ple és la Sareb, després d'insistir a veure què volia fer amb aquestes parcel·les i d'anar-los darrere amb bastants correus i bastantes reunions i d'això, un dia sense més van enviar un correu aquí a l'Ajuntament dient que ens feien la donació d'aquestes 6 parcel·les. Aquestes 6 parcel·les estan situades entre el carrer F i el carrer G. Són 6 parcel·les que són per construir habitatge de protecció oficial i ens les donaven gratuïtament a l'Ajuntament. I com que feia molt temps que hi anàvem al darrere i com no pot ser d'una altra manera, per això portem avui al ple la donació a favor de l'Ajuntament, per fer-hi bàsicament intentar que la Generalitat, amb aquesta proposta de construir 50.000 pisos, que pugui fer alguna actuació aquí i després amb el pla de barris, com que hi ha un projecte d'habitatge, intentar buscar alguna mena de solució amb aquestes parcel·les. Al final l'Ajuntament no tenia sòl urbà per poder edificar habitatge i això ens permetrà tindre 6 parcel·les per poder edificar. Les 6 parcel·les poden edificar fins a 72 pisos, que és una mica el que hi ha a les parcel·les del voltant, i aquestes són de protecció oficial que han d'anar destinades a lloguer. Una mica el que vam aconseguir que Incasòl comprés, aquells 4 blocs que l'Incasòl comprés, aquestes són 6 parcel·les que poden construir fins a 72 habitatges amb les 6 parcel·les. I per això no ens ho vam pensar 2 vegades de portar-ho al ple i fer la proposta de ple per poder-les tenir de titularitat municipal i poder ser això, un habitatge amb titular municipal. Llavors, com que l'Ajuntament tindrà les parcel·les, a veure quines diferents solucions hi ha avui en dia per poder construir aquestes 72 vivendes. No sé si hi ha algun comentari. No? Sí. Sí, la documentació diu que aquestes parcel·les estan lliures de càrregues, en principi, no? Però s'ha comprovat realment que no hi hagi servituds amagades o avals o fiances o drets de pas que poguessin limitar un ús futur? Si hi hagués hagut alguna cosa, Secretaria no ens ho hagués deixat portar ple. Al final, l'informe de Secretaria que acompanya la proposta no tenen cap càrrega aquestes 6 parcel·les. Només, no? Passem a votació. Vots a favor? Sí. Ara passaríem al punt 9, que és la proposta de ple d'adhesió a l'Aliança d'Educació 360. Passo la paraula a la Sílvia.
Avui portem a aprovació l'adhesió del nostre municipi a l'Educació 360, una iniciativa que parteix d'una idea molt senzilla però transformadora, que l'educació no només passa dins l'escola, sinó a tot arreu i al llarg de tota la vida quotidiana d'infants i joves. Parlem d'entendre que activitats esportives, culturals, artístiques, de lleure o comunitàries també eduquen i que cal garantir que tots els infants hi puguin accedir en igualtat de condicions. Massa sovint aquestes oportunitats depenen de la situació econòmica o social de cada família i això genera desigualtats que es van acumulant amb el temps. Amb l'Educació 360 el que proposem és fer un pas endavant com a municipi, coordinar escoles, entitats, serveis i famílies per construir una xarxa educativa més completa, connectada i equitativa. Es tracta de sumar esforços, optimitzar recursos i posar al centre les oportunitats educatives d'infants i joves. L'adhesió a aquesta iniciativa ens permetrà identificar millor les necessitats del territori, impulsar activitats accessibles per tothom i reforçar la cohesió social, però sobretot ens compromet a treballar perquè cap infant quedi fora d'allò que també educa, perquè educar no és només responsabilitat de l'escola, sinó de tot el municipi. Per això adherir-nos a Educació 360 és apostar per la igualtat d'oportunitats, qualitat educativa i per un futur més just per a tothom. Gràcies, Sílvia. No sé si hi ha algun comentari. Sí, perdó. Hola, buena tarde. Yo quisiera plantear un tema, ¿vale? Lo que has dicho y lo que está aquí escrito está muy bien, ¿no? Es muy bonito, pero como ya sabéis, llevamos prácticamente una década bajando los resultados educativos en las escuelas, en la secundaria. Cada uno tiene sus ideas de por qué pasa esto, ¿no? Pero algunos en la educación hemos visto que una fundación, una empresa privada, ha estado introduciendo grandes ideas, haciendo leyes y aceptando los profesores y el Departamento de Educación, aceptando propuestas bonitas y maravillosas y grandes ideas, pero después en las aulas no funcionan, ¿vale? Y en parte por eso creemos, algunos al menos creemos que las notas, los resultados bajan por culpa de plantearnos más de lo que podemos hacer, ¿vale? Esa fundación, ¿vale?, está detrás de este planteamiento del 360 grados, que 360 grados entiendo yo, por lo que hay aquí, que se refiere a actuar sobre la vida 100%, 24 horas, 12 horas al día, tanto dentro de la escuela como fuera de la escuela, de los niños, los adolescentes, tal. Y eso, de entrada, suena muy bien, porque tú lo has dicho muy bien, pero, seamos sinceros, si yo fuese un alumno, me gustaría cuando salgo de la escuela que no me digan lo que tengo que seguir estudiando, siguiendo aprendiendo. Ya están mis padres que me dan la bronca, están los profesores que me exigen deberes, pero cuando salgo a la calle quiero tener un jardín o quiero tener una calle donde no me vean los adultos, por decirlo así, ¿no? Entonces, nosotros, el equipo directivo de este ayuntamiento, se preocupa mucho, y yo creo que lo hacemos bastante bien, lo hacéis bastante bien, en tener casals para en el verano, o tener la piscina o la biblioteca que acabamos de abrir, donde la gente, los chavales, pueden ir y hacer educación, aprender cosas. Pero no creo que sea bueno, ni para ellos ni para nosotros, plantearnos que estén siempre siendo alumnos en la escuela y en el tiempo de ocio. El tiempo de ocio, a mí, como persona, me gustaría decidirlo yo. Que tenemos unos jardines, que tenemos una piscina, yo ya decidiré dónde quiero ir. Pero este manifiesto, esta empresa, está intentando crear como una red, ¿no?, institucional, en el que pongamos a la persona, al niño, ¿vale?, como siempre objeto de educación. Y eso no me parece correcto, que lo institucionalicemos tanto. Nosotros
preferimos, visto lo que ha pasado en la escuela, ¿vale? Los proyectos educativos de esta empresa no están dando buen resultado, ¿vale? Visto esto, nosotros creemos arriesgado, ¿vale?, apuntarnos a ello y preferiríamos esperar. Vamos a ver qué nos proponen. Aquí lo que nos proponen es hacer una gran red institucional, ayuntamientos, diputación, departamento, etcétera, etcétera, organizaciones de otro tipo. Pero eso no es nada. Primero hay que ver qué proponen directamente, qué cosas, qué seminarios o qué para los profesores o para los padres. Y cuando lo veamos, pues quizás sí podríamos apuntarnos o quizás no. Desde nuestro punto de vista sería más prudente no entrar ahora. Evidentemente, si entramos, porque bueno, tenéis la mayoría, si entramos, pasaremos a ser un dato para ellos. Igual que, hombre, igual que dice 340 institutos, 340... Acaba. Pasaremos a ser un dato que ellos utilizan para su propaganda. Eso es así. Otra cosa, ¿vale?, es ideas aquí que están muy bien, que evidentemente, ¿no?, todos sabemos que cuando salimos a la calle tenemos experiencias y esas experiencias nos enseñan. Los niños cuando van por la calle, pero los adultos también. Ahora tenemos que aprender a la basura, cómo gestionarla. Pues hay que aprender, ¿vale? El aprendizaje es constante, para todo el mundo, constantemente. Lo único que nosotros vemos que quizás es bueno que cada uno se encuentre con ese aprendizaje sin que tener una empresa privada que se meta en el mundo institucional, público, y nos diga cómo hacer las cosas. Desde un punto de vista nuestro, preferiríamos esperar a ver qué hacen, a ver qué proponen. ¿De acuerdo? Mientras tanto, os pediríamos que retiraseis esto para esperar, y si no, pues votaremos en contra, ¿vale? Vale. ¿Puc continuar? T'explico. Al final, l'educació 360 el que no pretén és controlar la criatura quan surt de l'aula i tindre'l controlat els 360 dies de l'any i les 24 hores del dia. El que pretén és que l'educació que rep el nen des del minut zero que tingui una correlació de les 24 hores del dia. No pretenen això. I t'ho dic perquè a mi m'ho ha explicat una amiga meva que forma part d'aquesta educació 360 i conèixer-la amb ella t'asseguro que no van amb cap intenció de fer negoci ni molt menys, perquè la conec de fa molts anys i no té aquest tarannà. Després hi ha una altra derivada que és que nosaltres, que no us passi com al Pla de Barris, que us va abstenir i després ens el van donar. Per què? Per què t'ho dic això? Perquè l'educació 360 és una de les coses que ens ha demanat el Pla de Barris. El Pla de Barris tenim un projecte, dintre hi ha uns programes de juvenils, hi ha un programa de gent gran, hi ha un programa que ens demanen que estiguem adherits a l'educació 360. Per què? Per poder entrar dintre d'aquesta roda, per poder fer formació aprofitant el seu bagatge de formació de l'educació 360. I després la Diputació de Lleida ha posat 200.000 euros directes a l'educació 360. No sé, deu ser per alguna cosa, no? Deu ser per alguna cosa, no? Al final si li posen, i després no hi ha tants municipis del Pirineu, diria que només hi ha la Seu i la Pobla de Segur que estan a dintre de l'educació 360. Per desconeixement o perquè no els hi ha interessat o pel que sigui. I a nosaltres ens interessa perquè al final si tenim alguna referència que puguem afrontar dintre del Pla de Barris per poder desenvolupar el Pla de Barris, això ens hi hem d'adherir. No podem ara tirar-ho enrere perquè necessitem estar aquí, perquè al final ens diuen que aquí és la manera d'educar, d'intentar connectar les diferents educacions i les diferents formacions que hi ha a part de les reglades, sinó de totes les que hi ha fora de les reglades. I dintre del Pla de Barris hi ha un programa que és una part de programa educatiu amb joventut, amb gent gran i amb adolescents. Vull dir, hi ha una part d'aquesta molt important i per això és una de les coses, és un dels requeriments que ens ha fet el Pla de Barris. ¿Vale? Por zanjar el tema, si es por el Pla de Barris, pues seguramente no nos queda otro remedio, ¿no? Porque es prioritario.
Ahora bien, repito, si te lees esto, que son grandes palabras, ¿vale? Aquí sí que dice, de alguna manera, que vamos a trabajar sobre los niños o sobre los adolescentes mañana y tarde, cuando están en el aula y cuando están fuera. Y repito, no sé si eso ni es posible, ni es aconsejable, ni lo quieren los adolescentes, ¿vale? Segur que no el quieren els adolescents, segur. Al final, els adolescents no volen que estiguin controlats, però el sí que volen és que hi hagi un control de les formacions que es fan des de l'escola fins a les que fan a fora de les aules. I al final és el que demana l'Educació 360, i l'Educació 360 és un referent per poder anar a buscar formacions diferents de les que tenim habitualment al nostre municipi. Bàsicament és això. Que vol ser escèptic, em sembla perfecte, només faltaria, cada un d'això, però que crec que necessitem estar-hi per això. ¿Vale? Bueno, sí, el plan de barrio necesitan, eso está claro. Escéptico no, yo soy crítico. ¿Vale? No, però crítico, no creus que això funcioni. No, es que Has dit això, dius que no creus que això funcioni. no solamente que no funciona, es que no funciona porque los planteamientos son exagerados. ¿Vale? O sea, no se puede llevar a la práctica algo que tiene demasiadas expectativas y incluso esas expectativas son contrarias a lo que podría ser una persona. Una persona necesita decidir por sí mismo lo que quiere, clar. no que le claro, digan, això ¿no? només faltaria. Pero Claro, aquí dice lo contrario. Bueno, algun comentari, Fidel? No? Passem a votació. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? Espera't, deixa'm-ho explicar. No. Ara passarem al punt 10, que és l'aprovació de la sol·licitud de pròrroga per l'exercici 2027 del conveni entre el Departament de Drets Socials i Inclusió i l'Ajuntament de la Pobla de Segur per a la prestació del servei de residència i centre de dia. Passo la paraula a Gemma. Ara sí. És aquí. Ja va? Sí. Hola, bona tarda a tothom. Vista el contingut del conveni regulador que estableix les condicions i els pactes entre l'Ajuntament de la Pobla de Segur i el Departament de Drets Socials i Inclusió per a prestació de servei del centre de dia i a la residència. L'alcalde proposa al ple els següents punts. Primer, sol·licitar una pròrroga de conveni de col·laboració interadministrativa per exercici 2027 entre el Departament de Drets Socials i Inclusió i l'Ajuntament de la Pobla de Segur per a la prestació del servei d'un total de 52 places d'acolliment residencial a la residència Nostra Senyora de Ribera i un total de 15 places d'acolliment diürn per a gent gran dependent en el centre de dia Nostra Senyora de Ribera. Segon, facultar l'alcalde per a la tramitació i execució de l'acord procedent. El tercer, trametre certificat d'acord del Departament de Drets Socials i Inclusió de la Generalitat de Catalunya. Fins aquí. Perdó, tinc mal de coll. Gràcies, Gemma. No sé si hi ha algun comentari. No? Jo sí que en vull fer un. És la primera vegada que portem el conveni amb 52 places públiques. Crec que anem augmentant a poc. Fins ara eren 47, ja som a 52. I a veure si som capaços d'aquestes 8, que després en parlarem, d'acabar-les de posar en funcionament. Res més, passarem a votació. Vots a favor? Merci. Passaríem al punt 11, que és la proposta d'aprovació de la venda de la pròrroga del conveni de col·laboració entre el Consell Comarcal del Pallars Jussà i l'Ajuntament en relació a la prestació dels serveis inclosos en l'àrea de drets socials, igualtat i feminismes. Passo la paraula a la Gemma. Em sentiu bé? Vale. L'objecte de la venda és prorrogar el conveni signat que fixa les condicions de col·laboració entre l'Ajuntament i el Consell Comarcal del Pallars Jussà perquè fa les condicions de gestió i de finançament dels serveis inclosos en l'àrea de drets socials, igualtat i feminismes. L'alcalde proposa al ple l'adopció del següent acord. Primer, aprovar l'addenda de pròrroga del conveni signat entre l'Ajuntament de la Pobla de Segur i el Consell Comarcal Jussà en relació a la prestació dels serveis inclosos en l'àrea dels drets socials, igualtat i feminisme. Segon,
La vigència del conveni queda prorrogada des de l'1 de gener del 2026 fins al 31 de desembre del 2026 o fins a l'entrada en vigor d'un nou conveni que substitueixi en aquest. Quart, tercer, adoptar el compromís d'assignar anualment al pressupost general de l'Ajuntament el crèdit necessari per atendre les obligacions econòmiques que genera aquest conveni. Quart, facultar l'alcalde per a que procedeixi a la seva signatura. Cinquè, trametre certificat d'aquest acord al Consell Comarcal del Pallars Jussà. Sisè, trametre el conveni i l'acord d'aprovació al Registre Públic de Contractes de la Generalitat de Catalunya. Merci. Si hi ha algun comentari? No? Passem a votació. Vots a favor? Merci. I ara passaríem al punt 12, que és la proposta d'aprovació de l'expedient de pressupost de l'exercici 2026. Explicaré una mica els ingressos i les despeses. Començaré per la part dels ingressos. El capítol 1, que són els impostos indirectes, no hem incrementat cap tipus impositius per l'any 2026. Al capítol 2 hi ha una previsió de 70.000 euros, que és igual a la consignada l'any 2025. Pel que fa al capítol 3, les taxes de preu públics i altres ingressos de dret públic, la consignació és similar a l'exercici 2025, amb la delegació de la recaptació voluntària i executiva a l'organisme, la taxa de prestació dels serveis en el cementiri municipal, l'ocupació de terrenys d'ús públic amb taules i cadires i la taxa per a entrades de vehicles a les voreres i les reserves de via pública per a aparcaments i càrrega i descàrrega de mercaderies de qualsevol mena es preveu una major recaptació d'ingressos. En aquest capítol recull els preus públics que paguen els usuaris per caràcter privat de la residència i el centre de dia, així com les aportacions que realitzen en el cas de les places d'un o d'altre servei estiguin parcialment finançades pel Departament de Drets Socials de la Generalitat. Són ingressos de caràcter finalista afectats a les despeses del servei de residència i centre de dia. El capítol 4 d'ingressos recull principalment les previsions de participació de tributs de l'Estat, de fons de cooperació local de Catalunya i els ingressos per finançar despeses corrents provenents del Pla de Salut, del Pla de Cooperació i del Pla de Camins de la Diputació de Lleida i el Pla Cultural de l'IEI. Esperem augmentar aquest ingrés amb l'augment que facin les diferents administracions superiors. Aquest capítol recull els ingressos de caràcter finalista corresponents a les transferències de la Generalitat afectades a la despesa de manteniment de les places públiques de la residència i del centre de dia. Així mateix recull la subvenció del Pla de Barris i Viles per a finançar les despeses de personal de l'Oficina Tècnica de Gestió i per a finançar els programes de gestió forestal, programa d'envelliment actiu, programa inclusiu per a persones nouvingudes i amb risc d'exclusió social i programa de suport a la soledat no desitjada. El capítol 5 es consignen els ingressos patrimonials provinents principalment del finançament de l'arrendament dels pisos del carrer Flamisell i de les concessions dels drets funeraris. El capítol 7 inclou les subvencions i transferències de capital per finançar les obres d'inversions i el capítol 9 es preveu les dues operacions de crèdit per finançar la inversió, si finalment arriba, l'Institut de Centre d'Esports de Muntanya i les inversions del Pla de Barris. En relació a les despeses, el capítol 1 és el capítol de les retribucions del personal de l'Ajuntament, on hi ha reflexat l'increment del 2,5 en caràcter retroactiu des de l'1 de gener del 25 i l'1,5 d'augment per al 2026. Al capítol 2 s'ha previst els crèdits per atendre les despeses corrents de l'Ajuntament. Com a novetat s'ha previst el crèdit per a la licitació del servei de càtering de l'Escola Bressol i per a la realització dels projectes que es financen amb les transferències corrents del Pla de Barris. Al capítol 4 es consignen principalment les transferències al Consell Comarcal per a la prestació dels serveis socials, del Servei de Protecció Civil i dels serveis tècnics, també els crèdits necessaris per atendre les subvencions a les entitats associatives del municipi. Al capítol 5 es consigna un crèdit per 100.000 euros per atendre possibles imprevistos. Als capítols 3 i 9 es preveuen les despeses financeres d'interessos, amortitzacions d'operacions de crèdit actuals i al capítol 6 és el que hi ha les inversions reals, que aquest l'explicaré una mica a part. Penseu que és un capítol 6, que és unes inversions que intentarem fer la realitat amb voltant dels 5 milions d'euros d'inversió. Destacaria principalment les del Pla de Barris, que hem posat aquí les que creiem que serem capaços d'executar durant aquest any 2026, com hi ha la millora de l'eficiència energètica de la residència amb 600.000 euros, el projecte de millora de l'eficiència energètica de l'Escola Bressol amb 15.000, l'adequació climàtica del Pont de Ferro, el projecte de 10.000, vehicles elèctrics per la brigada a 400.000, impermeabilització dels dipòsits de l'aigua i els teulats del dipòsit amb 150.000, el projecte d'adequació de RAES 2, 20.000,
Millora de l'enllumenat, 120.000, rehabilitació dels bungalows, 600.000 euros, l'oficina tècnica de gestió, el material que s'ha de comprar i el que necessitin per a aquesta oficina de gestió, 41.000 euros, el programa de soledat no desitjada, la maquinària per instal·lar, de 10.000 euros, i després les inversions, a part de les del pla de barris, hi hauria l'edifici d'ensenyaments de muntanya, que esperem que aquest 2026 tindrà el projecte aprovat definitivament, perquè ens està costant massa, amb 2.197.000 euros. Hi ha els carrers del Puos, que són pujant a l'Avinguda de Catalunya a la banda esquerra, i totes les aceres de la cooperativa Abella, amb 326.000 euros. La restauració del refugi antiaeri de l'antic mercat, amb 39.000 euros. El pla de xoc de la Generalitat pels serveis del camp de futbol amb 162.000 euros, l'arranjament de la cúpula de Casa Torre Mauri, que seria l'última adequació que ens queda quasi a Torre Mauri, de 46.000 euros, inversió en vies públiques, que això és una adequació dels diferents panots del municipi, haurem de definir quines actuacions fem en concret, de 50.000 euros, la inversió que abans parlàvem de l'escorxador, de 50.000 euros, el que ens falti per l'adequació de la biblioteca amb 8.000 i l'adquisició de llibres de la biblioteca de 1.500 euros. Una mica així per sobre explicat el pressupost, és un pressupost amb un pressupost total d'inversió, amb un pressupost total de despeses i d'ingressos de quasi 10 milions d'euros, 9.970.000 euros, i esperem poder-lo dur a terme durant aquest 26. Per part meva ja està, no sé si hi ha algun comentari. Sí, bueno, ja li avanço que el nostre grup s'abstindrà, i suposo que ja se ho espera. A veure, trobem a faltar alguna referència a lo que és el mur de la Riba, ni que sigui una partida destinada a un primer sanejament abans de poder arribar a l'esperada continuació del mur de la Riba, que ja sé que no depèn de vostès. També veiem que es preveu que la residència aquest any continua sent deficitària. Esperem també que amb aquestes, sí, senyor alcalde, les números, si sumen entrades i sortides, si no m'he equivocat, hi ha un dèficit d'uns 100.000 euros. Sempre hi haurà aportar diners a l'Ajuntament a la residència, sempre. Sempre. Esperem que amb aquestes noves places es puguen arribar a l'equiparació entre entrades i sortides. I per acabar, també trobem a faltar el que és intentar regenerar l'espai de les antigues piscines Camil Cases. No com a piscines, però sí com a espai d'ús social per a aquella zona del poble que està degradada o que no té un espai on poder sortir i parc, jocs o jardins. Res més, gràcies. Contesto ràpid. El mur de la Riba estem esperant l'informe del geològic per saber què és el que hi hem de fer. Vull dir, ara no podem aventurar-nos a fer res perquè no sabem el que hi hem de fer. Quan tinguem l'informe del geològic, del cartogràfic que ens l'estan fent, aquesta setmana ens van dir que estaven treballant amb ell, que han tingut molts problemes de desprendiments amb carreteres i crec que ells han cregut que era prioritari les carreteres d'accessos a nuclis que no el nostre mur de la Riba, i quan tinguem l'informe allí ens diran quines són les possibles actuacions a fer amb aquest mur. Llavors veurem que definirem el que toqui. Lo de la residència sempre serà deficitària, no hi haurà mai que la residència guanyi diners, mai de la vida. Vull dir, al final, quan fem aquest canvi, l'Ajuntament deixa de tindre els gastos que tenia fixos amb aquesta residència, però hi ha de fer una aportació econòmica, si no, no surten els números ni volent. Les piscines Camil Cases han de formar part d'aquesta modificació de normes que us explicava l'altre ple. Les piscines Camil Cases estan qualificades com a equipament esportiu i hem de buscar una qualificació urbanística per poder-hi fer una actuació. Fins que no haguem fet el canvi de qualificació urbanística no hi podem fer res. Vull dir que no podien anar aquí al d'això. I em sembla que t'ho he contestat. A veure, no sabia aquesta qualificació, però si ha de ser equipament esportiu, només mantenint la zona del fronton, la resta es pot destinar a jocs infantils o plantar 4 arbres i deixar-ho a ús dels veïns. Res més, no? Sí, pot ser moltes coses, no dic que no, però que hem de buscar aquesta modificació per a veure què és el que acabem fent, quina actuació acabem fent, i després, com tu pots veure, saber que està bastant degradat tot, perquè per fer cal una actuació com toque, llavors val més
fer aquesta modificació de normes, creiem, i després poder fer l'actuació que toca. Vale? Si hi ha algun comentari, Fidel. Perdó, en primer comentar que hem vist que hi havia una partida que normalment no hi era, una partida consignada per la reforma o per arreglar les voreres que estan en mal estat, i que això és una cosa molt positiva, però també esperem que a part de que hi hagi aquesta partida, que també hi hagi un estudi que es pugui valorar quins són els puestos i que realment aquests 50.000 euros o els que li pertoquin que s'inverteixin durant aquest any 2026, perquè hi ha moltes voreres que sí que necessiten una mica de reforma. I després també, continuant també amb... Nosaltres també pensem que el que és el mur de la Riba és el pal de paller, és un dels pals de pallers d'aquest Ajuntament. A més, ara amb els problemes que hi ha hagut encara s'ha fet més visible. Llavors, clar, nosaltres trobem a faltar una partida, encara que fos una partida específica, però una partida específica per l'estudi aquest. Vull dir, encara que sigui a posteriori o que, com per exemple, pugui ser l'estudi o la reforma de l'antic projecte que hi havia del mur de la Riba, de la tercera fase, o sigui, fer la reforma perquè pogués ser actiu. I si no pogués ser aquest, qualsevol altre projecte que es cregui convenient que es pugui fer, estaria bé que hi hagués una partida només per l'estudi aquest, que ja estigués consignada i que demanem que si no hi és, que l'equip de govern faci l'esforç de consignar una partida per poder fer aquests estudis i que sigui visible i que estigui a punt per al moment que es pugui fer una memòria, que es pugui fer una valoració, que es pugui fer un projecte, que si s'ha de donar subvencions, si tens aquest projecte, tot és molt més ràpid i tot és molt més efectiu que no tindre que començar ja per fer qualsevol projecte així d'això. Només volíem comentar això. Gràcies. No, dit lo del mur de la Riba, al final si surt una línia de subvenció i trobeu alguna línia de subvenció pel mur, al final és com tot, el pla de barris no hi ha cap projecte executiu i han fet una presentació del pla de barris de 12 milions d'euros i no hi ha cap projecte executiu que els anirem fent durant els 5 anys que hi ha el pla de barris. Per fer el mur de la Riba amb el projecte que hi havia anterior estem parlant d'una inversió de 4 milions d'euros que l'Ajuntament de Pobla no pot afrontar de cap de les maneres. I us explicava un dia també lo de la línia de la inundabilitat, que el mur de la Riba queda fora d'aquesta línia d'inundabilitat. Mireu a la pàgina de la Che i veureu que no hi és, i una de les subvencions que treu l'ACA és per millora de zones amb risc d'inundabilitat. I el mur de la Riba, el que explicava ara el Carlos, al final nosaltres necessitem un informe que ens expliqui què és el que hem de fer amb aquest mur. El que no podem fer és ara contractar aquí una empresa que ens costarà X diners per fer una cosa que no sabem si podrem fer-la o no podrem fer-la, o que esperar els tècnics una mica que ens recomanin això. I pel que dius de les voreres, sí, esperarem els tècnics que ens diguin quines són les adequades, però al final és qüestió de passejar-nos un dia pel municipi i veure quines són les que necessiten amb més urgència l'afectació, i sabem que amb 50.000 euros farem el que podrem, perquè tampoc podrem arribar a tot, però almenys fer les que estan amb més dificultat. Passaríem a la votació. Vots a favor? Abstencions? Ara passaríem al punt 13, que és la moció sobre la iniciativa legislativa popular per a la millora de l'educació infantil de 0 a 3 anys, impulsada per la plataforma 03, on tot comença. Passar la explicació. La moció, explico jo una mica la moció. La moció tracta sobre el suport a la iniciativa legislativa popular per millorar l'educació infantil de 0 a 3 anys, impulsada per la plataforma 03, on tot comença. Parteix de la idea que aquesta etapa és clau per al desenvolupament dels infants i per garantir la igualtat d'oportunitats. Tot i això, els ajuntaments, que gestionem més del 70% de les places, afrontem mancances de finançament i d'actualització del marc legal. La iniciativa legislativa popular proposa diverses millores, com reforçar la qualitat educativa, millorar les ràtios i la formació dels professionals, garantint més recursos per a la diversitat i dignificar les condicions laborals del sector. L'objectiu de la moció no és posicionar-se sobre el contingut de la ILP, sinó donar-la a conèixer, promoure el debat públic i facilitar la recollida de signatures perquè es pugui debatre al Parlament de Catalunya. Per això es proposa que l'Ajuntament es comprometi a difondre la iniciativa i a traslladar aquest acord a les institucions corresponents. No sé si hi ha algun comentari. Sí? Sí, gràcies, senyor alcalde.
A veure, el govern de la Generalitat elaborarà una llei a partir de les conclusions que arriben al mes de maig. Hi ha un grup d'experts que està estudiant el model d'educació infantil de 0 a 3 anys. Aquest grup d'experts s'ha constituït a través fruit d'un acord entre PSC, Esquerra i Comuns. El grup està constituït per perfils tècnics que aporten els 3 grups que han signat aquest acord. Evidentment que defensem el model d'educació infantil de 0 a 3 anys. El govern de la Generalitat ja ha impulsat la millora del finançament i el primer pas ha estat el retorn dels 1.800 euros per nen, any i plaça. I s'han obert línies d'inversió per ampliar les 900 places en un any. En aquest context, i per tal de no interferir a l'espera dels informes d'aquest grup de treball, el nostre grup votarà en contra de la moció. Vale. Si hi ha algun comentari? No? Passaríem a votació. Vots a favor? En contra? Ja ho he dit. Merci. Bé, ara passaríem al 14, que es dona compte dels decrets d'alcaldia corresponents al mes de febrer i a les ratificacions dels decrets. Hi ha 5 decrets a ratificar, els explico i llavors passem a la votació, a la ratificació. El decret 96 del 2026 és l'aprovació de l'expedient de contractació i obertura de procediment de licitació de les obres del pantà de Sant Antoni, de l'adaptació de la cua al pantà de Sant Antoni al canvi climàtic. Si teniu algun dubte em pareu i us explico millor. El decret 139 és de les mateixes obres d'adaptació de la cua al pantà de Sant Antoni, és la classificació de les ofertes presentades i el requeriment de la documentació a la licitació que ha obtingut més puntuació. En aquest cas és l'empresa Fortanco, que és la que ha sigut adjudicatària d'aquesta obra. El següent decret és el decret 116, que és la via verda, que és l'obertura del procediment de contractació i autorització de la despesa per fer la via verda, i com us deia abans, avui s'ha adjudicat aquesta obra amb una empresa que no em feu dir el nom perquè és complicat. Expedient el decret 156 és el projecte de la Pobla de Segur Natura i Turisme Sostenible, de conformitat a la modificació de la subvenció atorgada. Aquí s'ha fet una modificació del pla de sostenibilitat turística, s'han canviat imports bàsicament de partides que amb les licitacions havien quedat diners i s'han passat tots pràcticament a la partida del Parc dels Raiers per poder fer la proposta que hem fet avui al ple per augmentar aquesta partida del pla de sostenibilitat. Després el decret 168, que és el que aquí es va sol·licitar al Departament de Drets Socials l'ampliació de les 8 places privades de la residència, que és la part de l'obra nova que encara estem pendents de resposta. No sé si hi ha algun comentari d'aquests decrets, si no els passem a votació per la ratificació. Vots a favor? I una vegada els decrets ratificats, suposo que teniu algun dubte d'algun decret, com vulgueu, és igual, fem febrer, primer. Febrer, el número 5, el 143, que és una sol·licitud de l'ICEM per part de l'edifici L'Àrea Vacacional per part de la directora de l'ICEM. La nostra pregunta seria de quina activitat es tractava i si aquest tipus de sessions queden cobertes per alguna mena d'assegurança. Sí, ells tenen la seva assegurança pròpia i allí, bàsicament la sessió d'aquest edifici és perquè hi ha la instal·lació d'un rocòdrom i ells van a fer les classes de pràctica del rocòdrom allí i fan formacions de bombers i Guàrdia Civil i Mossos d'Esquadra i tots els serveis d'emergències els van a fer allí, per això es demanen la sol·licitud, perquè com que encara és nostre i no els han pogut fer la sessió, per això fan el tràmit aquest de sol·licitud. L'assegurança és la que tenen? Sí, és la que tenen ells i nosaltres no. Gràcies. El 6, 142, que són factures. Sí.
La 1825, que és serveis tècnics AT, és una reparació de les canonades, no, perdó, sí, de les conduccions d'aigua del polígon. En quin estat es troben aquestes canonades? Això és una reparació puntual d'una canonada que es va fer, que es va sortir un forat allí, sabeu, al davant de Roya, que estan fent unes obres. Allí hi havia una arqueta que, gràcies a les obres, van veure que hi havia aquesta fuita, perquè si no ens anava perdent per sota i no es visualitzava. Llavors van poder fer aquesta actuació. El que passa que va costar molt perquè el tub estava en bastant males condicions i es va haver de fer una rasa més gran de la que inicialment preveiem, però ja està arreglat. La factura 1829, que és de Laboratoris Reusser SL, és analítica d'aigua. La pregunta seria amb quina periodicitat es fan aquestes analítiques. No t'ho sé dir, però el 2025 vam triplicar les del 2024. No sé no em faigues dir la periodicitat perquè no la sé, això ho porten des de serveis tècnics, però el que sí que sé, per això una factura de 2.000 i pico d'euros, perquè hem triplicat les analítiques que se ven a l'aigua respecte a l'any 2024. Acabem amb les factures, passem al decret 7, 141, que és la senyalització del bike park. Són 15.341 euros. Sí, s'ho pot explicar. Estan treballant, és l'adjudicació a l'empresa aquesta que per fer l'obra de senyalització de tot el bike park de la Pobla, diguéssim, de totes les vies ciclables de BTT que hi ha al municipi, i ells faran una part de la senyalètica. Entenem que és fora del nucli urbà. Sí, totes les rutes de BTT de fora del nucli urbà, sí. És una senyalètica que ells estan treballant amb quin model de... Estil el que hi ha a la sortida, al punt de sortida, que hi ha unes... Com lo del BTT, del centre BTT que teníem fins ara, doncs el mateix. Gràcies. El 10, 138, que és una sol·licitud de subvenció a Renorret de 616.000 euros. Si ens pot explicar en què consisteix. Van sortir unes subvencions, tant a aquesta, sortir unes línies de subvencions de fons europeus que s'acabaven el termini del 20 de febrer. Llavors, el que sol·licitem aquí és una caldera de biomassa d'1 quilowatt, perquè no podien ser de menys, o sigui, com a mínim havia de ser una subvenció d'una caldera d'1 quilowatt, que puja 1.120.000 euros, i llavors hem demanat una subvenció de 616.000 euros. La idea és aquesta caldera de biomassa que doni servei als equipaments que han de sortir amb el pla de barris a la zona dels bungalows i que doni servei també als bungalows i a l'edifici de l'ICEM també. Vull dir que al final és una caldera. I després que sí, aquesta caldera sí que és susceptible d'ampliació per poder fer una xarxa de calor. Al final teníem un avantprojecte que es van fer des de l'Agència Forestal Catalana per poder cremar biomassa i vam treure de llei aquest projecte per poder presentar aquesta subvenció. Gràcies. I ja per acabar el 77, el 71, que és una responsabilitat patrimonial sobre una defunció a la residència. Sense entrar... No t'ho sé explicar, Carlos. A quin m'has dit, el 71? El 77, el número d'ordre 77 i el decret és del 71. Perdó, m'he girat al revés. És una demanda de responsabilitat patrimonial. Jo no t'ho sé explicar, Carlos. Ja buscaré la informació i t'ho explico. Ja no en tinc a més de febrer. Vale. Fidel, en tens algun de febrer? Llavors ja matem el febrer. 3. El 71 ha dit que depèn de... Sí, jo us ho explicaré perquè no me'l sé, no sé. Després el decret 124, que parla de la sol·licitud de subvenció del programa d'incentius de projectes d'energies renovables. Hi ha tres sol·licituds que són de 50 quilowatts, que una és el pavelló poliesportiu, una altra que és la coberta del dipòsit municipal d'aigua, s'entén, i en aquest cas suposo que la retirada del que és l'uralita, del fibrociment, suposo que deu anar a part, no està contemplada aquí, suposo que de fet l'Ajuntament ja tenia una partida per fer això. Tenim una... Contesto, Fidel. Sí. Teníem una sol·licitud feta a la Generalitat per retirar el fibrociment
del dipòsit, però no ens la van donar per falta de recursos econòmics per part de la Generalitat. Esperem a que puguen ampliar aquesta partida i poder-la tornar a demanar. I tota aquesta sol·licitud és una mica el que us deia abans de la caldera de biomassa, ho hem sol·licitat amb equipaments que estan susceptibles amb el pla de barris. Al final el que estem és intentant buscar el finançament per aquell altre 25% de tot el pla de barris que ha de posar l'Ajuntament, intentar buscar els recursos d'algun altre lloc. Llavors aquí hi va els 100 quilowatts, i aquí s'havien de fer, no podies demanar menys de 50 quilowatts per equipament. Llavors hem demanat 100 quilowatts pel poliesportiu, pel dipòsit d'aigua d'aquí dalt de 50 quilowatts més, i per tota l'estructura del pont de ferro, diguéssim, el pont de la Nacional 260, que va una pèrgola, posar-la tota en plaques solars. I això com que s'acabava el termini per sol·licitar aquestes subvencions, el que ja vam fer és, en previsió del que faríem al pla de barris, demanar aquestes sol·licituds. I també hi ha els de l'escola Bressol, o hi haurien de ser els de l'escola Bressol, sí, llar d'infants. Sí, la llar d'infants. Sí, doncs això. Després també, el punt 3 només és una observació que el redactat sembla que està equivocat, només perquè no pugui portar amb els entesos després o rectificacions a posteriori, que parla de la pèrgola del pont de Claverola en lloc del pont del Flamisell. Vull dir, només és una observació que després no sigui susceptible de fer un altre projecte. No, sí, ja ho veig. A la subvenció segur que hi ha el pont de la N260. Després, el decret 129, que parla de l'extinció de drets funeraris, entenem que és per la falta de... L'extinció aquesta deu ser per la falta de pagament de les taxes, no? Llavors, només preguntem si s'ha dut a terme gestions pertinents amb els hereus, si és que n'hi ha, perquè en un futur no pugui portar mals entesos i mal de caps a l'Ajuntament. Nosaltres el que hem fet és publicar-ho a totes les xarxes, a tots els estaments, POEs, docs i tot el que s'ha pogut publicar, per intentar trobar amb aquesta gent. Al final, si arribem aquí és perquè no les trobem, perquè no les coneix ningú i perquè hem intentat indagar i no es coneixen. Llavors, el tràmit administratiu que s'ha de fer és el decret aquest i la publicació. Llavors, si algú coneix amb algú d'aquestos que hi ha aquí el decret o coneix amb algú, poden vindre aquí a l'Ajuntament, fan el pagament i es continuen fent càrrec de la taxa de manteniment d'aquest nínxol per poder continuar tenint els seus familiars allí. Si després de no sé quins terminis això acaba sense que hi hagi ningú, l'Ajuntament recuperarà aquests nínxols, perquè al final els nínxols són de titularitat municipal, que fa una cessió a la gent que compren d'això del nínxol. Però al final tenir uns nínxols allí perquè ningú paga el manteniment i ningú el pugui fer servir, intentar recuperar per l'Ajuntament per poder-los posar a disposició de la gent. Després, ja per últim, el decret del mes de febrer és el decret 142, que són factures. Hi ha la factura 1826, que és de 6.500 euros, és per l'execució, posa aquí el text, execució parcial de l'obra del carrer nou del polígon industrial. Ens pots dir què consisteix aquesta obra i on està situat, sisplau? Dis-me quin decret, perquè m'he perdut. El decret 142, que són factures. Espera, un moment, perquè tu ho tens molt clar i jo no. La factura, quina m'has dit, del número? La 1826. 1826. Que posa textualment execució parcial de l'obra del carrer nou del polígon. Això és la part del perquè ens entenguem, del davant del Tomàs i del Roya, que es va fer tota aquella adequació de la diagonal. Que es van posar... Sí, tota aquella diagonal que es va fer, el petit arranjament que faltava per poder... Es va estendre s'ahorres i es va compactar i ja està, no es va fer res més, perquè poguessin transitar una mica aquelles empreses del sector d'allí. Ja està, era simplement això, no? Només a l'hora d'urbanitzar com toqui... Sí, ara estem fent el projecte d'urbanització, també dintre del pla de barris també hi ha l'adequació de tota la part d'urbanització del polígon. Ja està, el mes de febrer ja està. El de març tens algun? Sí. El 208, aquests eren els que van enviar fora del... Sí, aquests van al... 208 m'has dit? Sí. Pou de Cabanau, i es demana una aportació de documentació per tal de justificar l'increment de cost. Sí. Es demana a la direcció facultativa que faci l'informe corresponent perquè ens expliquin per què han augmentat el cost. Es demana a la direcció facultativa. Al final és l'òrgan que ho ha de fer, diguéssim, la direcció facultativa de l'obra és la que ha de fer l'informe per justificar que s'ha augmentat. Ja dintre de l'arxiu, l'ordre 6, el decret 193, que són factures. Espera't.
Vale, sí. Hi ha 3 factures consecutives, la 27, 28, 29, de Godó Strategies. Els imports són 36 euros, 190. Això són les falques publicitàries de la Fira de Nadal, que ho fan amb una part de RAC 105, una part de RAC1 i la part de producció, per això hi ha 3 factures. La factura 81, que és de 6.000 euros del parc de Nadal. Pues el parc de Nadal, el cost del parc de Nadal. De muntatge, de tot. Des de gestió, des de muntatge, des de claus en mà, se'n diu d'això. Està en nom d'un senyor, Víctor Manuel de la Orden Cabrera. Sí, exacte. Bueno, Un senyor que té una empresa de lleure que es dediquen a fer parcs de Nadal, casals d'estiu, i llavors fa tota la gestió del parc de Nadal, perquè el que venien fent fins ara era a diferents llocs, anar-ho, i d'aquesta manera era més fàcil, ell porta els seus monitors, i la veritat que a més va ser èxit, o sigui que superbé. Gràcies. El 109... per gent de factures no, Factura 109, sí, perdó. Val, espera, que l'he tret. Perdó, factura 109? Sí, que és gravació i edició de l'entrevista a Pilar Rius. Un cito això de Miquel Juste Gas. Sí, la factura 109, que és la gravació i l'edició de l'entrevista a Pilar Rius. En memòria històrica estem fent una sèrie de gravacions. Micro, Moncito, micro. Perdó. Sí que li cal, sí, perquè Tinc la veu molt forta. els de fora no. Els de fora no s'entén. Per memòria històrica fem una sèrie de gravacions a persones grans del poble. Fins ara ens els feia el Josep Calvet, ara han passat a fer-ho una altra persona i una altra empresa i s'encarreguen d'això. Presenten un guió i durant l'any el que em dona de pressupost, que són per 3 persones, entrevistem a 3 persones grans del poble. Gràcies. També la factura 111, que és una minuta d'honoraris d'un advocat. Sí, de tant en tant anem al jutjat. I no sé de quin judici és. Hem anat amb 3, Lídia? 3, 2, 5. És el que té l'administració. 4. Ja fora de factures, l'ordre 8, el decret 191, és una confusió amb el redactat. Es tracta de la conservació d'un edifici, a l'enunciat parla de Llorens i Torres 30, als antecedents i la resolució parla de Sant Miquel del Puig 23 i als treballs torna a indicar Llorens i Torres. Ho haurem de mirar, no sé, no t'ho sé dir això. Sí, és el 191. No sé, ho mirem. Sí, no, ho copiarem, sí. I ja per acabar, el 12.187 és Consorci OH, la fitxa de modificació del servei de certificació digital. Deixem-ho mirar, que al final... A veure, entenem com si s'hagués tingut que crear un arxiu d'usuaris per poder certificar les... Sí, nosaltres la targeta per ser la signatura electrònica com a alcalde, diguéssim, i com a regidors i com a treballadors de l'Ajuntament, depèn de la OH. Llavors, ells ens demanaven que hi hagués com un responsable de l'Ajuntament, i és el tràmit per poder fer el responsable de l'Ajuntament cap a la OH aquesta. Ja està, gràcies. Vale, sí. Fidel? Sí, teníem 3 preguntes. Una l'ha contestat, però que diu que s'havia de mirar, que també era la factura 111 del decret 193, i després del decret 150, que és el pagament, seguint amb la mateixa línia, és el pagament de 1.200 euros a Cullerer, la Villa, Advocats, en concepte d'una provisió de fons
per reparació d'un recurs. Només era saber de quina sentència, parla de la sentència 104-2026, només saber de quina sentència es tracta. Jo ara de memòria no te la sé, te la busco i te la dic. Vale, perfecte, ja està. Algun altre? Sí, l'últim ja. Després el decret 184 em parla de la contractació de servei de modificació puntual de normes subsidiàries per un valor de 17.303 euros al taller d'arquitectura i territori. De quina modificació estem parlant i a quina zona afecta, sisplau? Aquesta és la modificació que us vaig parlar al ple dels equipaments municipals, és la que parlava abans quan el Carlos em deia lo de la piscina Camil Cases. Al final és una modificació d'equipaments municipals per intentar adequar el municipi al municipi els equipaments municipals. Com que el pla de barris han d'aparèixer diferents equipaments municipals, per exemple, la zona dels bungalows, doncs aquella parcel·la està qualificada com està qualificada. Llavors és buscar que tots els equipaments del municipi tinguin una qualificació com la que pertoca avui en dia. És de tot, no? De tot. Hi ha diversos equipaments. Sí. Que sigui la zona nova dels bungalows i Camil Cases. Sí. L'antic cine també hi és, el Casa Boixareu també hi és. Vull dir que al final aquesta empresa de tallers d'arquitectura el que està fent és un estudi de tot el municipi, de veure quins equipaments municipals estan ben qualificats i quins no, i quins poden ser susceptibles de modificar la qualificació urbanística. Vale? Merci. Bé, ara passaríem al punt 15, que són els assumptes d'urgència, que sí que n'hi ha dos, que teniu les propostes allí, si els vols passar, Lídia, sisplau. Sí, que només que cada un agafa una fulla, les dues primeres fulles i doneu el paquet. 2 fulles i hi ha les 2 propostes. No, us havia d'haver donat al principi, però se m'ha passat. Jo me'l sé. Els augments de termini de... Us ho explico una mica breument i després hem de votar l'urgència i després votem els 2 punts. Quan teníem les propostes de ple per enviar-vos, teníem les dues propostes de l'augment del termini tant del Parc dels Reyes com de la passarel·la, però el Parc dels Reyes ha d'acabar per força després de la passarel·la. Vull dir, el Parc dels Reyes no pot acabar abans de la passarel·la perquè al final la passarel·la acaba dintre del Parc dels Reyes. I teníem el Parc dels Reyes el termini abans que el de la passarel·la, llavors no podia ser i vam demanar el canvi, per això tenim les propostes per urgència. Vale? La proposta de canvi ens va arribar ahir, llavors ara el Parc dels Reyes, el termini ens l'han demanat fins al 15 de juny i la passarel·la fins al 31 de maig. Això no vol dir que intentem que acabin abans, perquè la passarel·la sembla que ara han encarat una mica el ritme i sembla que va a bon ritme, els prefabricats ja estan treballant, llavors arribarà aquí tot el prefabricat aquí, els pilones i el pont, els hi quedarà muntar el que són les baranes de ferro de la passarel·la i després acabar el Parc dels Reyes. El Parc dels Reyes acabaran els 2 trams fins a l'indret de la passarel·la i només els hi quedarà fer la passarel·la quan acabi la passarel·la. I per això ha passat això, per això passen per urgència, perquè hi havia aquest desfase de termini i dic, hòstia, no es pot explicar d'una altra manera. Vale? Si us sembla, hi ha alguna... No, cuenta que això, quan es va sortir a licitació la passarel·la, ja vam comentar de si interferien amb les obres amb l'una amb l'altra. Sí, llavors, més que res que hi havia aquest desfase de terminis, llavors no tenia sentit passar-ho pel ple amb malament el termini. Vale? Per això, que votem l'urgència, si us sembla, vots a favor de l'urgència. I ara votarem primer l'augment de termini del Parc dels Reyes, vots a favor. I votarem l'augment de termini de la passarel·la. Vots a favor? Vale.
Vale. I ara passaríem al punt de pregs i preguntes. Entenc que en teniu un costat i l'altre. Hi farem el... Dis-me. Sí, només saber si ara que ja inaugurem la nova biblioteca, si hi ha algun projecte pel que fa a l'edifici, al pis que fins ara ocupava, si té previst reformar, vendre, si hi ha algun projecte al respecte. Ara quan contesto jo, Cito, quan acabin de buidar la biblioteca, que passin les diferents escoles i vulguin tot el que hi ha que no s'ha fet servir per la nova, passarem a la neteja i la idea és posar-los a la venda, fer la valoració per l'arquitecte municipal i posar-los a la venda. Hi ha 2 referències catastrals, mirarem a veure com s'ha de fer tècnicament, al final parlarem amb els serveis tècnics perquè ens facin, però la idea de l'equip de govern és posar-los a la venda. Al final, l'Ajuntament, si hi hagués algunes línies de subvenció clares, doncs podríem fer alguna cosa, però al final creiem que és més fàcil posar-los a la venda, recuperar aquests diners i el 25% que falta del pla de barris doncs sempre aniran bé. Vale? Gràcies. Res més. Gràcies. Mira. Sí, gràcies. Només comentar que aquestes setmanes que hi va haver tantes episodis de vent fort, només era voler preguntar a veure si des de l'Ajuntament s'ha plantejat o s'ha fet alguna acció per tal de poder fer una verificació de tot l'arbrat que hi ha al poble, més que res per poder detectar, si és que es pot, a veure si hi ha algun arbre que estigui o alguna branca que estigui en perill de caiguda o alguna cosa, només per poder evitar que pugui haver algun incident als propers cicles de ventades, que sembla que cada vegada sembla que n'hi haurà més. Sí, per desgràcia això cada vegada va més i cada vegada bufa més fort i cada vegada en tenim. Al final la brigada, quan fa la poda, que la van fer ara al setembre, llavors sí que fan una verificació exhaustiva dels arbres i després fan una revisió ocular i no han vist cap cosa estranya, diguéssim, amb cap arbre. I el que sí que demanem és que si hi ha algú que la veu, que veu que hi ha alguna cosa en perill, a través de la línia verda que faci un comunicat a l'Ajuntament, que llavors per nosaltres és més fàcil actuar. Però ja et dic que nosaltres l'actuació gran la fem quan fem la poda. Després també aquí a l'encreuament de Pirineus amb la Nacional 260 ja fa molt temps que hi ha com no sé si un blandón o no sé com en diuen, un tou, no sé com es diu, que fa molt temps que això que ja s'hi havia treballat, no sé si fa un parell d'anys s'hi va fer alguna actuació, s'ha pogut confirmar a veure si és que és alguna fuita de clavegueram o alguna cosa, perquè és bastant perillosa la zona que està. La vam tapar amb el aglomerat en fred ara fa 2 mesos o així i s'ha tornat a esfonsar. Ara el que hem de fer és una actuació més gran, de fer el forat i mirar què hi ha sota. Segurament hi ha alguna segla que està fent aquest esfonsament o alguna cosa ja d'aigua allí que no sabem ben bé què és. Però bueno, hem d'intentar buscar-ho a la millor temporada per poder-ho fer. Però ara s'està deteriorant bastant ràpid, sí, la veritat. Després també sobre el canvi i modificació de la qualificació, que fa un moment ha parlat, urbanística del Sena Benguda, hi ha alguna cosa concloent o encara està en fase d'estudi? T'acabo de dir que hem adjudicat fa 4 dies, no podem... Estan treballant, ells estan fent l'estudi i ens faran la proposta, no sé, en breu suposo que tindrem la proposta. Gràcies. Després em volia preguntar també si s'han polit els serrells que quedaven per replantejar pel que fa al projecte de reparcel·lació del polígon que va sortir el ple el 18 de desembre, que era un projecte d'Alvins Arquitectes, que també entenc que també és el mateix que ens ha comentat abans. Aquí, avui al migdia hem fet una reunió amb els que acaben de tancar el projecte d'urbanització. Ara, avui hem fet la reunió per acabar de tancar les últimes coses que quedaven i suposo que en 15 dies o així hauria de tindre el projecte d'urbanització. Això és el que ens han dit ells, després passen coses i hi ha Setmana Santa pel mig. I llavors enviarem aquest projecte d'urbanització als albins, els que fan el projecte de reparcel·lació, i ells en el projecte d'urbanització acabaran de fer els números del projecte de reparcel·lació i quan tinguem això haurem de passar pel ple per fer l'aprovació inicial del projecte. Però bueno, això ha de ser en breus perquè torno amb el pla de barris, la primera actuació era la modificació del polígon industrial i aquesta és la que voldríem fer a principis del 2027, per tant intentar fer els tràmits durant el 2026, que no seran fàcils, però intentar-ho fer durant el 26 per el 27 poder fer l'actuació del polígon industrial. I ja per últim,
I el que és també referent al mur de la Riba, com que ens ha informat que ja ha arribat l'estudi cartogràfic aquell, suposo que no dona temps, només era la pregunta, saber si se sabia alguna actuació que és possible per fer o si encara no havia donat temps de mirar l'informe. No el tinc l'informe, jo no el tinc encara, encara no ha arribat, Jo haig de dir que no, que està pendent que arribi, no. Ell em va contestar un correu dient-me que estava treballant i que me'l faria arribar així que el pogués, però que havien prioritzat els esllavissades amb carreteres d'accessos a nuclis. Ja està, gràcies. Bé. A veure, on ho tinc, això? On collons ho tinc, això, aquí? Aquí. Ara hi havia una entrada de Marina Estrella Villa Rubio. Qui és vostè? Sí. Bé, sí, li pots passar el micro ja, Fida, em faràs un favor. Jo explicaré el reglament de participació ciutadana perquè hi ha una confusió a l'entrada, perquè no és que puguem posar els punts a l'ordre del dia, sinó que donem intervenció amb pregs i preguntes. Llavors, per això la intervenció li dono ara, no perquè... Però a l'entrada que va fer sol·licitava que és a l'ordre del dia i no és l'ordre del dia, sinó que és amb pregs i preguntes. Només és aquest aclariment i a partir d'aquí ens fa així el micro, bàsicament perquè ho sentim nosaltres, però sobretot per la gent que està a fora. Gràcies. I després que tens 5 minuts per fer l'exposició i la pregunta, intentar que la pregunta que sigui clara si pot ser, i que si nosaltres no la puguem respondre com hem fet abans amb ells, doncs la contestaríem per escrit, res més. Vale, perfecte. No, intentaré ser clara i concreta. Només t'ho dic per... A veure, bona tarda. El que volia saber és com justifica aquest Ajuntament que la imposició del porta a porta, després de 1.145 signatures, després d'una manifestació històrica de 700 persones a la Pobla de Segur, com justifica tot això? 700 persones, no ho dic jo, ho va dir el diari El Segre. Si no eren 700, eren 800, més o menys. Però el tema és, com es justifica això sense consultar la gent? Sense tenir en compte l'opinió de la gent? És que no ho entenc. Contesto? Sí. Vale. No és que no tinguem en compte l'opinió de la gent. Nosaltres, com ja ho vaig explicar a l'últim ple, nosaltres creiem fermament amb el del reciclatge i amb el porta a porta, perquè al final, com us he dit abans, les dades ho demostren. Han passat en menys d'un mes i poc del 48% de reciclatge al 70% de reciclatge amb el sistema del porta a porta. Nosaltres, quan ens vam presentar a les eleccions, portàvem amb una de les propostes instaurar el sistema porta a porta. S'ha instal·lat ara perquè el Consell ha decidit de fer-ho ara. Nosaltres tenim delegat el sistema de recollida de bessures al Consell Comarcal i el Consell Comarcal, una de les solucions que ens ha donat per augmentar el reciclatge és la instauració del sistema porta a porta. Nosaltres no pretenem imposar res, sinó nosaltres el que fem és buscar la millor manera efectiva de fer la recollida selectiva. I la millor manera tècnicament que ens diuen de fer la recollida selectiva és amb el porta a porta. En primer lloc, això que hi ha un 70% de millora no ho acabo d'entendre, ja que el seguiment del porta a porta que s'està fent no és ni molt menys del 100%. Això ho sabem nosaltres, ho sap vostè, ho sap tothom. Això d'entrada. Com es pot fer un estudi del 70% o dir que hi ha una dada del 70% de millora quan no s'està fent seguiment d'això? O sigui, moltíssima gent no està fent el porta a porta. Però moltíssima gent... Perdó, acabo. El porta a porta s'ha imposat. Jo no sé si això feia anys o en el seu programa ho portava, però el que està claríssim és que és una imposició que s'ha fet, perquè n'hi ha altres sistemes. A la gent no se li ha preguntat. A més, el porta a porta s'ha decidit, no sé si hi havia altres sistemes sobre la taula, s'ha decidit i s'ha imposat quan no hi havia ni l'ordenança aprovada. És que no s'han seguit ni els camins correctes. O sigui, és una altra cosa que també els volia preguntar, què passa amb les ordenances? L'ordenança l'aprovarà el Consell un dia d'aquestos. Quan acabi totes les al·legacions que s'han presentat, estic segura que l'aprovarà. Però encara no està aprovada. L'ordenança encara no està aprovada. No es pot imposar un sistema si no hi ha una ordenança aprovada. Independentment de que jo consideri que
costarà que aquesta ordenança s'aprovi ja només pel temps que es necessita per respondre les al·legacions que s'han presentat. Però dona igual, no és el meu tema aquest. O sigui, a mi el Consell Comarcal, ara, la veritat, jo estic parlant amb l'Ajuntament de la Pobla de Segur i amb el meu Valle. Llavors, el que vull saber és per què s'imposa un sistema que no està a l'ordenança aprovada, per què s'imposa un sistema quan la gent està demanant que se li pregunti, quan la gent està dient que no el vol. Hi haurà gent que sí, hi haurà gent que sí, hi haurà gent que no, hi haurà gent que dirà una altra cosa. Per què no se'ns pot preguntar? Pregunto. Per què? Torno a repetir el reglament de participació ciutadana. El que no podem estar aquí com si estiguéssim en un bar, amb tertúlia i aquí... Vostè fa una pregunta i jo li contesto. Ara l'ha fet la segona, jo li contestaré, però no estarem aquí fent preguntes tota la tarda. I això no ho farem. Vull dir, no ho farem. No ho farem perquè no vol. Al final, no perquè no vull, perquè hi ha un reglament de participació ciutadana que a vostè ha fet esment... Vostès són els servidors públics nostres, no? Però sí. Pregunto, no? Són vostès, no nosaltres, els servidors de... És així, crec jo. És que igual sóc una mica ingènua, però... A veure, el tema és, vostès són servidors públics i es deuen al poble. I el poble els està preguntant. No sé si entra dintre del cànon legal, però és que aquí volem la regla legal, m'està dient que això no entra o que el reglament. Doncs si parlem de reglament, parlem de l'ordenança, no? Si hi ha llei per una cosa, hi ha llei per tot. Ja està, he acabat. És que no ho entenc, m'està dient que hi ha un reglament de participació. Si no em deixa parlar, acabarem el ple aquí. Vull dir, jo al final, jo li he donat l'opció de parlar. Vull dir, vostè em fa, però deixem parlar. Si jo l'he deixat parlar, vostè m'ha de deixar parlar, si no, això serà... Vostè fa una entrada a l'Ajuntament fent al·lusió a un reglament de participació ciutadana que nosaltres vam aprovar tant punt vam entrar aquí perquè creiem que és important. El reglament de participació ciutadana diu que en molts plens de l'Ajuntament una persona pot vindre aquí, fer una pregunta, l'Ajuntament contesta amb qui cregui que ha de contestar aquella pregunta, la persona que ha demanat la pregunta torna a fer una altra pregunta si creu i l'Ajuntament torna a contestar i aquí s'ha acabat el torn de pregs i preguntes. Vostè ja n'ha fet 3. Jo li contesto la següent i aquí ho acabem. No estarem aquí fent una tertúlia de vostè em diu i jo li dic i jo em diu i jo em dic. Si no vol, no, clar. No és que no vulgui, és que el Parlament està així i el ple no és un lloc per anar discutint com si estiguéssim en un bar. D'entrada. Jo li contesto. L'Ajuntament de la Pobla de Segur va parlar amb el Consell Comarcal del Pallars Jussà perquè era el nostre gestor de residus i consideren tècnicament que és la millor opció és la recollida selectiva porta a porta. Nosaltres, com a equip de govern que som, ho portàvem al programa electoral, vam creure oportú instaurar el porta a porta. Ja està, no hi ha més. L'ordenança és una cosa que ha de gestionar el Consell Comarcal. Nosaltres col·laborarem i instaurarem per instaurar el porta a porta el millor possible. I ja està, no hi ha més. Puc dir una cosa? Sí, i prou. D'acord. Torno a dir, no parlo del Consell Comarcal, parlo de l'Ajuntament. Si la ciutadania els ha demostrat que almenys vol ser consultada, per què no li fan cas? Perquè al final, si no, estaríem consultant per tot. No, tot no. I al final, nosaltres ja hem consultat, ja hem fet nosaltres ens hem presentat en un programa electoral amb unes coses que intentaríem fer, i una de les coses que hi havia era la recollida selectiva porta a porta. Nosaltres tenim... Però perdoni... Deixem acabar, sisplau, si no això no... I nosaltres hem instaurat el sistema de recollida porta a porta. I això de que no el seguís molta gent o de que hi ha molta gent en contra és una opinió seva que pot estar diferent de la meva o de qualsevol altra. Jo només li parlo de dades, que és el que hem parlat abans, que l'augment de la recollida al municipi de la Pobla de Segur ha passat del 48,5% al 70% en menys d'un mes i mig. No, això no em pot dir que la gent no està fent el recollida selectiva porta a porta. És la seva opinió, no és la meva. No és la meva opinió. Gràcies, s'ha acabat el ple. Fins a la propera. Gràcies.